una de les fires multisectorials més importants del Pirineu gironí i, de fet, la que enceta la temporada és la de Ripoll, coneguda com la Fira de les 40 Hores. Aquesta denominació té l'origen a l'antiga tradició de la Vella de les 40 Hores, i és que en temps medievals els pagesos obtenien permís per anar a vetllar el Santíssim durant 40 hores seguides. Per tal de poder rellevar-se i que no els faltés menjar, baixaven amb productes del camp i de la terra que s'intercanviaven entre ells, convertint-se en un mercat que aplegava gent vinguda de tot el Ripollès i fins avui que s'ha convertit en la principal fira comarcal. Aquesta fira se remunta a fa molts anys, quan encara es feia la Vella de les 40 Hores. Que llavors s'acostumava a fer la vella, anar a les esglésies, al monestir, i s'estava 40 hores que la gent anava resant, s'anaven tornant i anaven resant. Llavors la gent, on que venien dels poblets i venien de per fora, van començar a portar gènere, o bé per vendre'l, o bé per consumir quan sortissin de l'església. I en aquesta fira hem anat a trobar l'Associació de Carnissers i Xarcuters del Ripollès, una entitat que vetlla per portar el producte del país directament del productor fins al client. Va traient la conna, a poc, és important treure la major quantitat de greix, però la justa, perquè si quedés molt magre, ja passaria, Carlos. Pues que li faltaria gust. Li faltaria gust, evidentment. Una carn molt magra, li falta. Si té excessiu greix també passa una miqueta, però el greix ha de ser just. Aquesta vetlla per la producció local i la cura per l'elaboració els ha permès als xarcuters artesans d'obtenir el reconeixement al producte estrella local, la llangonisseta del Ripollès. Van convocar des de Ripollès Desenvolupament, que estaven fent això, buscant els productes de proximitat, que feien carnissers, que poguessin involucrar els productors de carn, els que feien formatge, els de la trumfa, el poltre, evidentment, al Vall de Camprodon, i ells van intentar desglossar-ho per sectors, però que poguéssim, que hi hagués un tracte des de pagesia a l'últim consumidor. I nosaltres ens van convocar, ens vam començar a trobar bé amb els carnissers i va ser una manera que, mica en mica, hem anat continuant. Tot ho acabem fent un sopar, un dinar, per fer una discutida. No ens hi farem mai rics, evidentment, perquè quasi cada fi hi acabem posant cèntims. Després cada un té la seva botiga i s'ho fa com vol, que sí que hi ha unes normes que hem de seguir. Aquest any hem aconseguit certificar els productes de la llangonisseta, el porc, els del xai també estan intentant fer el mateix. Llavors hi ha unes normes que s'han de seguir, que són unes normes de qualitat, que el producte que venem a les nostres botigues sigui tot de per aquí la comarca. Ha de ser dintre la comarca del Ripollès i llavors la llangonisseta s'ha de fer en sal i pebre, un mínim de conservant o sense gens de conservant, i tot això ho hem de seguir-ho tots igual. Després cada un a la seva botiga i la seva feina, el que interessa és que els nostres negocis tirin endavant. L'art per desossar el porc i el procés per realitzar la llangonisseta manté vives velles tradicions artesanals. Porc, sal i pebre i altres ingredients per fer un dels productes més tradicionals i preuats del Ripollès. La combinació entre tradició i innovació els ha permès enguany oferir la llangonisseta de ceps, de roquefort i d'escalivada, sempre en producte local. L'autèntica llangonisseta del Ripollès la podeu trobar tot l'any als establiments adherits a l'Associació de Carnissers i Xarcuters del Ripollès.